Històries d'èxit, un podcast d'Àvia Empresa. La manca de professionals sanitaris i la dificultat per cobrir torns són alguns dels grans reptes als quals s'enfronta el sistema de salut actual. Avui parlarem d'un projecte que va néixer amb la voluntat de digitalitzar la gestió del talent sanitari i connectar d'una manera més ràpida i eficient els professionals de la salut amb els centres que els necessiten. Darrere de tot això hi ha Livo Health, una empresa fundada el 2023 a Barcelona que ja connecta més de 55.000 professionals amb més de 200 centres assistencials a Espanya, Itàlia i Polònia. Impulsada pels seus cofundadors Carlos Manovens i Adnan Ouahabi, la companyia va néixer després d'identificar una necessitat evident: modernitzar la gestió del personal sanitari i donar resposta a l'escassetat de professionals. Avui descobrirem com una idea pensada per simplificar la contractació i la planificació dels equips sanitaris s'ha acabat convertint en una de les plataformes de referència en la gestió del talent dins del sector de la salut. Jo sóc l'Anna Maria González i això és Històries d'èxit, un podcast d'Àvia Empresa. Avui ens visita a Històries d'èxit Carlos Manovens, cofundador de Livo Health, una plataforma que va néixer amb la voluntat de transformar la manera com els professionals sanitaris i els centres de salut es connecten entre si. Des d'aquella idea inicial d'impulsar una eina per digitalitzar i optimitzar la gestió del talent sanitari, l'empresa ha anat evolucionant i consolidant-se com una de les plataformes de referència en aquest àmbit amb expansió internacional. Històries d'èxit, un podcast d'Àvia Empresa. Carlos Manovens, benvingut a Històries d'èxit i gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies, és un plaer. Carlos, com explicaries breument què és Livo? Doncs bé, com ja has mencionat i apuntat tu, al final Livo és una plataforma tecnològica en la qual la seva missió bàsicament és ajudar els centres sanitaris i els professionals sanitaris a connectar-se de forma més digital, més òptima i més automàtica, no? Nosaltres vam detectar fa ja més de 3 anys que hi havia, com comentàvem, un greu problema d'escassetat, però alhora també les eines que hi havien per poder fer aquesta connexió i per poder gestionar el talent sanitari eren encara pràcticament molt manuals, molt basades en el boca-orella i eren molt ineficients, no? Aleshores el que nosaltres vam fer és generar tota una plataforma tecnològica que al final ajuda a que aquesta connexió sigui molt més senzilla i molt més digital, no? Dit això, al final la idea també és garantitzar que optimitzem cada recurs i cada persona que hi ha en el sistema, no? Perquè al final hi ha molts cops on parlem d'escassetat de professionals, però en la realitat el que hi ha també és una assignació ineficient de recursos i aleshores amb tecnologia, amb algoritmes i amb intel·ligència artificial es pot aconseguir maximitzar quina és això, els recursos que té el sistema, i alhora a les persones els hi dona molta més flexibilitat. Quan vau començar, teníeu clar el model de negoci o va anar evolucionant amb el temps? El model de negoci com a tal sempre va evolucionant una mica amb el temps i conforme vas veient, no, la resposta del mercat a com vas introduint la teva companyia i la teva missió i la teva tecnologia, però sí que ha estat força estable, no? I al final nosaltres hem tingut aquesta guia que al final la voluntat de la companyia era això, optimitzar i digitalitzar aquesta connexió tant de professionals externs posant-se en contacte amb nous centres, com també millorar la gestió interna dels professionals d'un propi hospital. Vale? És a dir, que a vegades se'ns associa només a la part de cobertures externes i de com els hospitals busquen a personal extern, però Livo també està molt enfocat en millorar la gestió del propi personal d'un hospital. D'acord? Aleshores, tenint en compte aquesta missió, sempre sí que hem anat evolucionant i iterant el model de negoci, però la visió de la companyia és clara. Recordes quina va ser la primera reacció d'hospitals i professionals quan vau presentar el projecte? Sí, aquestes coses no s'obliden. Del cantó dels hospitals recordo que la primera reacció va ser del gerent de la clínica Sagrada Família,
que li va semblar una idea força interessant i aleshores ens va presentar a la seva directora d'infermeria i juntament amb ells també l'Hospital de Barcelona també van tenir una reacció molt semblant de dir, ostres, això pot ser una bona solució a la manca de professionals que tenim. I per altra banda també recordo perfectament les primeres reaccions dels professionals amb qui parlàvem, que deien, ostres, que realment nosaltres m'interessaria fer un extra o m'interessaria això, trobar nous hospitals o fer cobertures o fer guàrdies extra per poder tenir un sobresou o per poder compaginar-me millor els meus horaris, i els hi semblava bastant increïble, no? Que es pogués canviar el paradigma d'aquesta forma. I l'ho he dit, al principi quan començàvem a parlar amb uns i altres ni tan sols teníem l'aplicació desenvolupada. Aleshores, quan ja l'aplicació es va desenvolupar i vam començar a generar les primeres cobertures, la sensació era bastant de ostres, això funciona, realment és molt útil, i va començar a créixer ràpid. Com explicaries com funciona l'Ivo per a algú que no es coneix res? Doncs, com dèiem, tenim dos divisions, no? Hi ha la part de la divisió de captació de talent extern, ja sigui per bé cobertures puntuals com per feines estructurals. Aleshores, aquesta part que li diem l'Ivo extern, bàsicament és els professionals es descarreguen l'aplicació, es donen d'alta i, diguem-ne, verifiquen el seu perfil, no? Nosaltres garantitzem que tots els professionals, una vegada han penjat la documentació, doncs tenen això, estan col·legiats, tenen el currículum en regla, en ordre, tenen les titulacions pertinents i de més. I per altra banda, els centres tenen una plataforma en la qual van penjant aquestes necessitats o bé puntuals o bé estructurals que tenen, i aleshores els professionals a través de l'aplicatiu van veient totes aquestes cobertures o aquestes feines i es poden anar apuntant, i aleshores hi ha tota una part de filtres que a dia d'avui es fan amb intel·ligència artificial. Després sempre tenim el factor clínic i el factor humà per garantitzar la seguretat del pacient i la qualitat assistencial, i així és com anem generant totes aquestes connexions, no? I per altra banda, la part interna, no? És tecnologia pensada estrictament per la gestió de personal sanitari, que el que ajuda és a optimitzar, com deia, les guàrdies internes i la planificació interna de l'hospital i del seu personal. I al final pensant que l'Ivo és una empresa que és estrictament de tecnologia sanitària, i això el que permet és, en un sector que té unes idiosincràsies en la seva tornicitat, en la seva l'escassetat que dèiem, que genera un modo de crisi bastant continu a dia d'avui, doncs permet alleugerar i aliviar les tensions que hi ha en la planificació de personal. I va ser difícil convèncer els primers clients que confiessin potser en una plataforma digital per gestionar les seves contractacions? La resposta és sí. Sempre jo crec que és els primers clients, els primers professionals, sempre és molt difícil perquè tu simplement estàs explicant una visió que encara no existeix, literalment, i han de creure que això es pot materialitzar en algú tangible, i a part no existia una plataforma com aquesta a Espanya. Sí que existia en altres mercats com als Estats Units o Anglaterra, però no a Espanya. Aleshores sempre al principi és difícil, no? I requereix un nivell d'explicació, de comunicació i de claredat per poder transmetre que això realment té sentit, té un valor afegit i que per tant els aportarà valor tant a uns com a altres. Us vau inspirar en alguna altra plataforma d'un altre país? Sí, però sempre al final cada mercat té les seves... És a dir, sí que vam mirar plataformes dels Estats Units o d'Anglaterra, però cada mercat té les seves peculiaritats i les seves, diguem-ne, idiosincràsies, començant des d'un punt de vista cultural, sociològic, laboral i de més, i per tant el que es tracta és d'entendre bé les necessitats del mercat local. Quins van ser llavors els principals reptes dels primers mesos de vida de l'Ivo? Home, doncs els principals reptes és, com dèiem, aconseguir generar aquesta confiança inicial perquè tant els hospitals com els professionals comencessin a veure que això era una alternativa real al seu modus operandi habitual, no? Després, òbviament, hi ha tota una part de captació de finançament, no? I de com realment aconsegueixes financiar la iniciativa, que també és un repte.
i, per altra banda, tot el desenvolupament tecnològic al darrere d'una empresa com Livo sempre és un repte, no? Perquè al final tenim una tecnologia molt robusta, molt potent, 100% pensada per això i requereix, no? És a dir, és un dels nostres eixos. Els nostres 3 eixos són tecnologia, la part clínica i la part de negoci, no? Però la part tecnològica és fonamental i garantitzar que realment la tecnologia estava en perfecto estado de revista i funcionava a la perfecció era crític per seguir construint aquesta confiança. Quin diries que va ser el primer gran punt d'inflexió de l'empresa? Home, doncs jo diria que l'entrada d'algun gran grup sanitari com a client o com a partner de la plataforma, algun dels grups més grans de sanitat espanyola, quan va entrar en la plataforma, realment la volumetria que va començar a agafar el negoci va ser molt important i aleshores va haver-hi un procés d'escalada molt forta i això, aquest diria que va ser el punt d'inflexió més clau. Es pot dir el nom? Sí, bueno, segur, els que miren la plataforma veuran, és el grup Quirónsalud. Al final també nosaltres també m'agradaria recalcar que no tenim cap mena de biaix cap a la sanitat pública, privada, concertada. Nosaltres estem dissenyant solucions 360 transversals que puguin servir. Aleshores nosaltres treballem per hospitals 100% de titularitat pública, fundacions, consorcis concertats, sanitat privada. Al final creiem que això, mantenint aquesta visió asèptica, podem aportar més valor al sector en la seva totalitat. Avui connecteu desenes de milers de professionals amb centenars de centres sanitaris. Com s'aconsegueix escalar un projecte així? Doncs jo diria que hi ha 2 grans eixos vertebradors per aconseguir escalar un projecte així. Per un cantó, i perdoneu que torni al mateix punt, és la tecnologia. És a dir, sense tecnologia és impossible escalar un projecte així. Aleshores, al final, el desenvolupament de la plataforma, no? Com el vas millorant i com el vas iterant, és crític. I després l'altre aspecte clau també és el tema de protocols, no? És a dir, és establir protocols que al final es puguin repetir i que al final garanteixen una qualitat, no? En el servei i garanteixen que al final les coses es fan sempre de forma consistent, no? Al principi a vegades improvises coses i vas fent prova i error, però quan has de començar a escalar ja no pots improvisar, sinó que has d'establir protocols i processos absolutament estandarditzats. Què diferencia Livo d'altres plataformes o eines de contractació dins el sector sanitari? Què us fa diferent de la competència? És que jo m'atreviria a dir que hi ha molt poca competència, perquè al final el que hi ha són moltes plataformes de contractació generalista. Per tant, només el fet de dedicar-nos exclusivament al sector sanitari ja fa que tinguem un avantatge competitiu molt potent, perquè podem arribar a un nivell de profunditat de les necessitats tant dels professionals com dels centres molt més potent que qualsevol altra plataforma o empresa generalista. I després sí que és veritat que hi ha certes empreses de caire més diguem-ne amb vocació de servei, però amb poca tecnologia, no? I aleshores aquestes empreses són empreses més petites que no és que no han aconseguit, és que no han escalat, perquè sense tecnologia realment potent al darrere no pots escalar un projecte de cap de les maneres, no? Perquè al final es queda en un servei i el servei no escala perquè necessita moltes persones per seguir escalant. Com bé dius, per seguir escalant, heu fet el salt a països com Itàlia i Polònia. I quins reptes comporta internacionalitzar una startup com la vostra? Doncs jo diria que sobretot en el sector salut el repte principal és entendre les idiosincràsies dels mercats locals, no? És a dir, com deia, al final, tot i que nosaltres en el seu moment, en un inici, miréssim, no? Altres plataformes d'Estats Units o Anglaterra,
traslladar aquest model de negoci a Espanya requeria literalment començar quasi con un lienzo en blanco, no? I a Itàlia i a Polònia doncs, està sent i és el mateix, no? És a dir, has de realment entendre molt bé el panorama regulatori, has d'entendre molt bé les necessitats dels centres, has d'entendre molt bé les necessitats dels professionals, sindicats, el tema també polític, etc. No? I també la composició de la xarxa d'institucions sanitàries, si són públiques, concertades, privades. És a dir, que realment això, el sector salut és molt idiosincràtic i fins i tot, com és el cas d'Espanya, va a nivell regional, no? És a dir, Espanya no té un sistema sanitari, des de luego la part pública en té 17, un per cada comunitat autònoma. Aleshores, entendre tots aquests matisos és clau. En quin moment vau decidir que era hora de sortir d'Espanya? Doncs al final arriba un punt, no? El projecte va començar i sempre un dels eixos transversals ha sigut l'ambició de canviar el sector, no? I creiem que el problema que estem solucionant és un problema, m'atreviria a dir amb bastanta convicció, un problema global, i per tant nosaltres sempre hem tingut aquesta voluntat d'expandir el projecte a nivell global, i aleshores va haver-hi un moment on vam començar a veure que Espanya ja estava començant-se a consolidar, tot i que encara tenim molt de camí per recórrer, però aleshores vam dir, doncs ara ja és el moment per començar a testejar també que aquesta escalabilitat internacional realment existeix i es pot, diguem-ne, materialitzar. Què heu après durant aquesta expansió internacional? Doncs aprens que és difícil, tampoc ho negarem, és difícil, que al final has d'estar molt sobre el terreny i has de conèixer molt bé els diferents actors del mercat. Sempre has de tenir una persona local de referència, però tot i així realment requereix des del punt de vista de l'equip directiu i fundador estar molt sobre el terreny per poder entendre aquests matisos locals. Què és el que ningú t'explica abans de fundar una startup? Bona pregunta. Jo crec, jo havia volgut ser emprenedor des de que era molt, molt, molt petit, sempre ho he tingut claríssim des d'això, des d'abans d'anar a la universitat, fins i tot des de que era molt petit, i sabia que era exigent i que seria un procés complex, dur i difícil, però realment quan t'hi fiques, no? I després de 3 anys i mig, realment és un repte a nivell personal molt potent i que has de tenir moltes ganes, molta passió i molta determinació perquè tiri endavant, perquè tot i que jo era conscient que hi haurien molts obstacles, la quantitat d'obstacles que et trobes en el camí és inesgotable i per tant necessites també tenir aquesta voluntat i aquesta determinació inesgotable per tirar endavant, que jo la tinc, però això, que ningú es pensi que realment és un camí suau o tranquil, perquè realment és un camí dur, però alhora és fascinant, no? És a dir, té les dues vessants, no? Té aquesta duresa i alhora lo maco ve de veure que realment estàs afegint valor a la societat en un repte tan transcendental per la societat, i això també t'omple molt. Quin ha estat el millor consell que has rebut com a emprenedor? El millor consell que he rebut és el que va lligat una mica al que estàvem comentant ara, que és fer alguna que realment t'apassioni. És a dir, si tu emprens i muntes una empresa només amb fins econòmics, no? I només buscant lucrar-te, crec que el fracàs és pràcticament garantit. Hi ha casos, com sempre, hi ha casos diguem-ne, hi ha aristes, no? Que surten de la norma, però crec que com a cas base has de fer alguna que realment t'apassioni i que et doni molt de propòsit, perquè si no crec que això, al final amb els obstacles que et trobes ni tan sols la motivació econòmica és suficient per seguir lluitant i per seguir tirant endavant el projecte. En el camí de l'emprenedoria hi ha encerts, però també hi ha errors, no? Quin error no tornaries a cometre si comencessis de zero?
jo crec que a vegades tendeixes a pensar que quan hi ha necessitats a l'organització estratègiques d'execució, a vegades penses que contractant a una persona de fora que té suposadament aquell coneixement o aquella aptitud, doncs que se solucionarà el problema, però crec que generalment ets tu, no? Sobretot en una empresa jove, ets tu com a fundador o les persones que han vist més el projecte des de l'inici, qui ha de trobar les respostes i qui ha de detectar aquests problemes i solucionar-los, i després potser portar algú per ja agafar el testimoni i continuar, però pretendre que algú vindrà de fora per solucionar-te els problemes no sol funcionar. Ja mirant una mica més cap al futur, com t'imagines el mercat laboral sanitari d'aquí a 10 anys? Home, des de luego a dia d'avui, amb tota la irrupció de la intel·ligència artificial, fer qualsevol previsió a 10 anys vista és molt atrevit, aleshores em vaig atrevir. El que claríssimament hi haurà és molta més feina de baix valor afegit dintre de tot l'àmbit sanitari com als altres sectors, però hi haurà molta feina de menys valor afegit tant de l'àmbit clínic com de l'àmbit, diguem-ne, de la gestió, que estarà dut a terme per agents d'intel·ligència artificial, i aleshores els professionals sanitaris el que es dedicaran és dintre del que és la seva feina i el seu perímetre, faran tasques de molt més valor afegit. I per altra banda també m'imagino un mercat sanitari a nivell laboral molt més, diguem-ne, fluid, és a dir, les noves generacions crec que realment no busquen l'estabilitat que buscaven abans les altres generacions, i per tant busquen això, més feines ad hoc, no? Per temporades, i per poder-se organitzar la vida una mica més a mida, no? Tenint en compte que al final el que veiem a dia d'avui és que la professió sanitària és molt dura, hi ha molts professionals que, tenint en compte també l'increment de la pressió assistencial i la falta de recursos, hi ha molta gent que s'està cremant i que està abandonant la professió. Aleshores jo crec que eines com l'IVO, que ajudin a organitzar i a gestionar millor la flexibilitat dels professionals, ja sigui dintre de la pròpia organització com amb aquesta gestió de cobertures externes, ajudaran molt a 5-10 anys vista a que els professionals sanitaris puguin també conciliar millor la seva vida personal i la seva vida professional. I dins d'aquesta transformació que comentes, quin paper vols que tingui l'IVO? Doncs és en la línia de, a dia d'avui, hem de pensar que les organitzacions sanitàries tenen moltíssims professionals, és a dir, són institucions, els hospitals són institucions extremadament complexes, amb molt de personal, i sense l'existència de tecnologia, no? Gestionar aquesta flexibilitat i aquesta conciliació a dia d'avui s'està fent tot en paper, amb Excel, boca orella, amb programes molt antics i de més, és molt difícil dur a terme aquesta, diguem-ne, assignació eficient de recursos. Aleshores el paper que vol jugar l'IVO és posar a disposició dels centres i els professionals tecnologia puntera que utilitzi intel·ligència artificial i que permeti tots aquests moviments que al final el que acabin generant és una major possibilitat de conciliació i de flexibilitat per part dels professionals, sense que els hospitals perdin la seva qualitat assistencial, la seva continuïtat assistencial i la seguretat dels pacients també, que al final, per suposat, és el més important. Hi ha algun projecte o novetat que ens puguis avançar? Bueno, al final a l'IVO estem contínuament millorant, iterant i desenvolupant nova tecnologia estrictament en l'àmbit de la gestió de professionals sanitaris, amb la qual doncs, sí que anem traient noves funcionalitats i noves eines, i sobretot ara molt enfocades en el que és la inclusió de la intel·ligència artificial en les eines per poder això, també reduir la càrrega de feines de baix valor afegit perquè els gestors, els professionals i en general tota la gent del sector pugui enfocar-se en això, en fer feines de més valor afegit. Què és el que més t'il·lusiona del futur de l'empresa?
A mi el que més m'il·lusiona és el fet de sentir que crec que realment estem aportant realment valor i estem solucionant un problema real, tangible, i ens ho diuen els centres, ens ho diuen els professionals, és a dir, diuen és que no sé com existíem o com treballàvem abans sense l'IVO, no? I jo crec que això és només el principi. Aleshores, a mi el que m'il·lusiona realment és arribar a un punt on l'IVO es converteixi com en un estàndard i una vegada més insisteixo en el concepte d'asèptic, és a dir, nosaltres volem desenvolupar solucions tecnològiques, clíniques i amb visió de negoci, però només pel sector sanitari, i això crec que al final és el que aquest focus tan de nínxol, no? Permeti que realment les solucions que aportem generin valor de veritat per a tot el sistema. I quin consell donaries a algú que vol emprendre en un sector com el sanitari? Doncs crec que és important mai perdre de vista la visió clínica de tot plegat, no? És a dir, al final, tot i que nosaltres tinguem una component molt tecnològica, a l'equip directiu tenim tant un metge amb molta experiència com una infermera amb molta experiència, aleshores sempre que prenem decisions sempre tenim en compte l'aspecte clínic, no? I quin impacte tindrà el que estem desenvolupant i el que estem fent i els processos que estem dissenyant en l'àmbit assistencial, que és a peu de llit, no? En les cures i la qualitat assistencial, no? És a dir, nosaltres hem vist molts projectes que no tenen en compte la vessant clínica i al final doncs això crec que és molt difícil, si no impossible, muntar un projecte en l'àmbit sanitari si no tens un equip fundador o directiu gent amb perfil clínic. I finalment, què t'agradaria que la gent recordés de l'IVO després d'escoltar aquest episodi? Doncs a mi m'agradaria que la gent recordés que a vegades hi ha problemes molt difícils de solucionar i crec que aquest era un d'ells, però que realment si hi ha passió, si hi ha voluntat i hi ha determinació, els grans problemes de la societat es poden solucionar i inclús es pot solucionar de forma sostenible econòmicament, no? Perquè a vegades i a mi m'agrada pensar l'IVO com una empresa social, és a dir, que realment està afegint un valor real a la societat a un problema molt, molt tangible i alhora estem creant una empresa que espero que sigui sostenible amb el temps, no? Doncs, Carlos, moltes gràcies per compartir la teva experiència i el projecte de l'IVO amb nosaltres i gràcies també a tots vosaltres per escoltar-nos una setmana més a Històries d'èxit, un podcast de Via Empresa. Idees que neixen petites, empreses que arriben lluny. Històries d'èxit, un podcast d'Avia Empresa.